les useres, les dones, no acaben de... La tradició dels segles XV, XVI i de la peregrinació dels useres, les dones no tenen massa que veure, però no tenen 21, no? Jo crec que ja toca un poquet que les dones també tinguin ahí que dir. Jo m'estan renegant així darrere. Bé, jo anem a fer la jota de les useres, si us sembla bé. I mira, això que hem fet a més és el romanç de l'hereu Riera, i hi ha un altre romanç que em va ensenyar un veí vostre, Llanera. Llanera era d'Albaida, d'ahir del poble del costat. Llanera, l'última volta que vaig parlar amb ell, estava sentat allà enmig en aquells escalons i no ell, sinó un altre dia, em va ensenyar un romanç de sec. Em va ensenyar un romanç i jo, recordant a Llanera, l'home este que venia a Siris a les processons, que era d'ahir d'Albaida, vaig a donar l'entrar de la jota de les useres, si us sembla bé, en el romanç que em va ensenyar Llanera d'Albaida. El romanç que em va ensenyar Llanera dia així. En Espanya, qui treballa fa el primo, i el que roba diu en grande. Ja que treballa qui vulga, que el meu és d'algun altre. Els del sindicat volen que treballi 8 hores. 8 hores lloc de sangre, i quan arriba la nit el tinc més pansit que una bleda amb mal oratge. Jo, com els ministres, 2 horetes al mes i gràcies. Música, música, música i festa, que és el lema de mon pare.
Messina, Amore. Dicen que... Sí. Dicen que... Ara va presentar el ballador